igual que van fer, ens van explicar la seva història en aquest llibre, vosaltres haureu d'explicar la vostra amb dibuixos. Com us imagineu casa seva? Abans de la guerra. Abans de la guerra. No, una casa normal i corrent com nosaltres. Sobre àtic, àtic. I estàs fent. I ha acabat. Començaven ja doncs, a tenir que fugir, ¿vale? Perquè casa seva, veus? Això és casa seva, però ja venia gent amb armes i tenien que marxar. Van fer un viatge. Vosaltres heu viatjat? Sí. Sí? I com viatgeu? Amb avió. Amb avió. Amb vaixell. Amb cotxe. Aterrissa al mar o puja d'aigua? Veieu que viatgen les famílies? A veu? A veu? Sí. Van viatjar amb barques, eren? Amb barques. Estan per refugiats que estan a Grècia. Però no estan gaire protegits. Heu de fer un dibuix de vosaltres amb ells, això, jugant, feu el que vulgueu, vale? Un jugant a futbol i un altre jugant a bàsquet. He dibuixat amb el Ciro i com es digui, farem ell i jo jugant. Natàlia! No! Action! Ah, sí. I el meu avió, Patxutxo!